Doncs les intervencions dels grups, els hi donaríem la paraula al senyor Giner i senyor Llorente en nom del Fòrum de Síndics i Defensors per un espai aproximat d'uns 5 minuts per donar resposta a les qüestions plantejades pels grups. Sí, gràcies. Bé, i jo voldria afegir que respecte a les majories, els 3 quints, és a dir, aquest 66%, que és important perquè en realitat, conforme el síndic o la síndica té més recolzament, ell és més lliure que en realitat i més independent. I això les forces polítiques actuen d'una forma diferent que quan agafen i entre ells lluiten políticament, perquè en realitat, jo els hi ficaré l'exemple de Lleida, que ja aviat serà 25 anys de síndics, sempre el síndic ha tingut el 100%. I hi ha hagut Esquerra Republicana, tots, Iniciativa, el PP, socialistes, CiU, és a dir, sempre hi ha, a més, independents, que han tingut independents, el Freixes, etc. I què passa? Que tothom han votat la figura del síndic perquè en realitat ells han vist que la figura del síndic, votar-la tots, és la millor manera de donar-li força davant de la institució que ell ha d'exercir el control. I, a més, de la millor manera per poder defensar els ciutadans, crec que és en aquest sentit. Ara, l'altre pot passar de que en la majoria absoluta, si hi ha un alcalde o alcaldessa que tingui majoria absoluta, doncs que en realitat ell sol pugui nomenar un síndic. I és el que nosaltres no volem, que el síndic ha d'estar recolzat per tothom, perquè si no està recolzat per tothom i no tenim aquesta força, crec que la nostra acció no té sentit. La nostra acció té sentit sempre quan nosaltres tinguem independència. I en el cas de mancomunats, nosaltres no tenim cap problema, en principi, per la senzilla raó que nosaltres defensem l'autonomia local. I defensant l'autonomia local, si hi ha 2 o 3 municipis que es fiquen d'acord, nosaltres no tenim cap inconvenient.